Bona nit. Volíem un canvi i ja el tenim, els canvis. PP ja no governarà, ja ho veureu. Jo m'agradaria ser gràcies principalment a la meva família, la meva dona, els meus fills que estan aquí, perquè han fet un suport. Els meus fills, he dit fills. I després, des de la secretària d'organització, Ana Marta, fins al darrer afiliat, fins a la darrera persona que ha col·laborat amb aquesta campanya, la darrera persona que ens ha dat suport, que han set moltes gràcies a tots. Na Pilar ho ha dit, segurament Eivissa començarà a tenir un pes específic a partir d'ara en el govern balear molt important, i això és important per socialistes d'Eivissa, és important per Cira d'Eivissa i és important per tot Balears. Per tant, avui estem en disposició de governar ajuntaments, de governar Consell i de governar Parlament, el govern de les Illes Balears. Per tant, jo crec que és un dia molt important i que tots haguéssim firmat fa unes setmanes. Enhorabona a tots, descansau o disfrutau i demà començarà una nova etapa en aquesta illa i en aquestes illes. Moltes gràcies a tots, de veritat, gràcies.